l'Ajuntament tenim una imatge que qualsevol que vulgui veure. El vespre de dijous 28 de febrer a l'Aliança Palmarenca, l'equip de La Palma Sempre va organitzar la primera jornada dels espais de reflexió titulada Del sòl no urbanitzable a espais oberts i va comptar amb la participació del ponent Josep Maria Carrera, arquitecte coordinador del Pla Territorial Metropolità de Barcelona. L'objectiu d'aquesta xerrada era reflexionar i generar feedback d'opinió entre els assistents, el ponent i l'alcaldable del partit, el Xavier González, sobre la importància que els espais oberts tenen entesos com a més de sòl no urbanitzable, elements de protecció i reserva, espais d'oci, infraestructures de rellevància per a la qualitat de vida de la gent i vies de connexió o enllaç entre espais o nuclis urbans o interurbans. El que opino és que anem cap a una nova valorització d'aquest espai. És a dir, deixa de ser un espai que es defineix per negatiu, és el que no es pot urbanitzar, per definir-se per positiu. Això és l'estructura del territori, és el suport de totes les activitats que hi ha aquí sobre, és el que necessitem per viure, per respirar millor, per menjar, etc, etc. Aquest espai obert és la base, és la infraestructura important. A partir d'aquests espais oberts és on es creen les estructures, les infraestructures de comunicació i les infraestructures on la gent ha de viure. Per tant, jo penso que en aquest moment s'està donant una volta a tot el tema d'urbanisme, tot el tema de l'espai i de l'estratègia de com tocar o com tenir en compte aquest espai, i s'està valorant realment l'espai obert com l'espai bàsic, primari i principal a partir del qual desenvolupar l'activitat econòmica, la vida d'habitatge i tota l'activitat doncs humana, però partint de la base que és l'espai obert, l'espai lliure, l'espai no urbanitzable. Però al final el recurs que té aquest territori bàsicament és la terra, diguéssim. En altres llocs té menys pes, però potser té més importància des del punt de vista ambiental. Però aquesta era una comprovació econòmica. Clar, hem protegit, diguéssim, aquells espais que tenien més sentit des d'aquest punt de vista econòmic, que és el que fa que molts d'aquests espais visquin per la seva pròpia productivitat. Els espais oberts han anat prenent un creixent protagonisme en els plànols territorials metropolitans des de fa dècades i cada vegada tenen més vigència, amb l'objectiu de conservar l'extensió i qualitat de les actuals infraestructures verdes metropolitanes. Del 10% d'espais protegits en els anys 80, s'ha passat a un 60% només a la regió metropolitana de Barcelona. En el cas de La Palma, 3/4 parts del seu terreny és espai obert. Has dit una frase que m'ha agradat molt, que és la mobilitat hauria de ser un dret però no una obligació. Clar, però la mobilitat està lligada també al percentatge demogràfic, a l'augment dels habitatges... Efectivament, és així, és així. Per tant, necessitem unes ciutats més equilibrades. Més equilibrades vol dir que hi hagi una relació més directa entre l'activitat, el treball, l'escola, els equipaments i la població resident. És a dir, que estigui tot a prop. Per tant, vol dir el contrari de ciutats especialitzades, on per una banda està la indústria, per una altra banda està la residència, per una altra banda està el comerç. Una ciutat equilibrada és la que té tot amb una distància curta. I això és el que necessitem per fer possible que la mobilitat sigui un dret i no una obligació. Voltants de La Palma és una riquesa, avui en dia, que pràcticament cap poble més o molt pocs ho tenen. Jo penso que si es té que fer una variant que travessi el territori de La Palma, la major part del tram, per mi, penso que tindria que ser tipus viaducte, perquè si es fa una variant a peu pla, a poc de temps serà ple de cases, carrers i edificis al voltant de la carretera. Inevitablement, un dels temes de què es va parlar amb més insistència per part dels assistents va ser el de la variant, exposat també en una part de la ponència. La gran quantitat de cotxes que circulen per la carretera BB-2421 és desmesurada en comparació amb el nivell demogràfic de La Palma. Aquests fluxos de trànsit, impulsats pel fort creixement demogràfic, especialment de Corbera, els pateix el nostre municipi, el més petit de tota l'àrea metropolitana.
Per tractar el tema de forma precisa, es van plantejar possibles alternatives de molt menys impacte per a l'entorn, com la implementació de carrils bici que connectin amb estacions de transport públic seguint la Riera, per exemple, amb l'objectiu de reduir el nivell actual de trànsit. No obstant això, gairebé tots els punts de vista van confluir en que la responsabilitat ha de ser compartida entre diversos municipis, pròxims o confrontants. Bueno, hem sigut valents perquè haguéssim pogut obviar aquest tema, sí que l'hem posat sobre la taula i realment les aportacions i les reflexions de la gent han sigut diverses, des del model de quin tipus de variant, quin recorregut i quins efectes podria tenir aquesta variant, com preguntar-nos si realment hi ha alternatives, hi ha altres opcions que facin que potser aquesta variant no sigui necessària. Tenim un problema amb la variant. Per què? Home, primer hem de veure si necessitem una variant. Perquè es poden prendre altres mesures. Hi ha un tema de transport públic, hi ha un tema de que no tots els cotxes passin per la Palma, de millorar també la connexió en Sant Andreu, perquè el gran problema és el desequilibri que tenim amb aquest eix de la Riera. Corbera és un municipi amb molts habitants i amb molt pocs llocs de treball. Per tant, tothom surt. Bé, això es pot solucionar per parts. Transport públic, diversificació dels fluxes i, en última instància, hem de veure si sortiríem guanyant podent, per dir-ho així, peatonalitzant l'antiga carretera, com ha passat en molts llocs. I això comportarà uns impactes sobre el territori, que poden ser més forts o més petits. I aquí ve un gran debat. Primer debat, fem o no fem la variant? Si aconseguim reduir el flux de pas perquè el diversifiquem i perquè a més col·loquem transport públic, probablement no farà falta. Si fes falta, ull, i deixem de créixer Corbera, de població, i deixem de créixer La Palma. Si continuéssim, ens veuríem abocats a fer la variant. Llavors tindríem diverses opcions, també, de fer-la que passi més de punteta sobre el territori o que sigui més agressiva. Una variant que passi en viaductes i túnels seria poc agressiva, però vol dir que comptes amb aquests fluxes. Val? Llavors, bueno, és un tema que s'ha de treballar amb calma i s'han de buscar solucions que a vegades no són molt simples. O sigui, a vegades la solució no és la variant, la solució és una mica més complexa. És transport públic, és millora de la connectivitat, és equilibri urbà, són moltes coses. Si no, potser una mica la pregunta l'hem de fer abans, no? Ens cal una variant per resoldre això? Sí, entre tots.